aquest problema es farà més gros i aquest problema acabarà afectant el partit del govern, perquè la gent que hi ha al darrere acabarà veient que el govern no compleix les seves promeses. Aquest govern que ara actualment està, doncs va fer unes promeses abans de les eleccions a la nostra plataforma reivindicativa, acceptant tots i cadascun dels punts que nosaltres estem reclamant ara. I el cas omís que ens han fet a la mesa de negociació, a la mesa de mediació, doncs evidencia que no tenien interès en complir cap dels punts que havien promès. Sí són! No són! 5 dies de vacances!